Esta és la meva germana bessona Alba, una set ciències. Ho sap tot sobre plantes i minerals, perquè vol ser... Roc, què fas? científica natural? No, això no. Naturocientífica? Què fas, Roc? Estic dirigint un documental. Faig cinema. Ei, si vols et gravo una entrevista. D'acord. Hola, sóc Alba, m'agrada la natura i vull estudiar geobiologia. I el que està darrere de la càmera és el fava del meu germà Roc. No pots dir eixa paraulota davant de la càmera. Quina paraulota? Geobiologia? No, em referia a fava. Fava és un fruit tendre i comestible en forma de llegum. No has dit que ho sabia tot sobre les plantes? No sé si et servirà de molt saber-ne tant. Quan seràs prou gran per ser científica, ja no quedaran plantes a estudiar. Això que acabes de dir... Podria ser veritat. Ui, quina ràbia que tingues raó. De què vol estudiar la natura si no la podem salvar? De què va tot això? Es diu hola, no? Hola, Roc, de què va tot això? No sé de què em parles. Doncs d'aquest urgent missatge que m'has enviat. Ai, Solet, no en sé res. Què dius? I no em digues Solet. Et dius Ravi, i Ravi és un nom de l'Índia que significa sol, no? Calla, o a tu et diré Pedreta. Roc, llitja això. Reunió urgent a casa de Roc i Alba. Porteu els treballs. Salveu el món. És qüestió de vida o mort. Doncs, no sé què dir. És la primera notícia que tinc. Este missatge no és meu, Ravi. No sé el teu número de mòbil. Però si a més jo no tinc mòbil. M'estàs dient que algú m'ha fet una broma? Esta vesprada tenia entrenament. Els he deixat plantats per res. Però has portat la teua part del treball, Ravi? Ah, has sigut tu, traïdora. Què dius, Ravi? Si no tindrem mòbil cap dels dos fins que anem a l'institut. Doncs d'alguna manera ho heu fet. Que no! I en això de vida o mort us heu passat. Ai, Ravi, que pesat. Ja t'hem dit que no t'hem enviat res. Un moment. I si en lloc d'un documental fem una pel·li de misteri? Més artística. Uns espies desconeguts. Roc, Volen reclutar una colla de xiquetes i xiquets. Roc, Per a una missió secreta que... Roc! Me gastareu el nom. Ei, Roc! Ai, hola, Moana. Quins nervis! He eixit escopetejada quan m'han donat l'encàrrec. Ho tinc tot a la tauleta. Ala, has dut la tauleta. Nosaltres dos no tindrem tauleta. Na. Fins que no anireu a l'institut. però us podeu saber de quin encàrrec parles? Del que m'heu fet arribar? He trobat una nota escrita. Reunió urgent a casa. N'heu sigut vosaltres? Per la lletra podrem saber de qui és. Meua no és. Ni de Roc tampoc. És teua, Ravi? De cap manera. Sempre em renyen per la cal·ligrafia. El que està clar és que algú ha volgut ajuntar-nos per tal que acabem de fer la nostra part del projecte i hauríem d'aprofitar l'ocasió. Ei, qui siga ens ha regalat un bon títol. Salveu el món. Perquè farem una pel·lícula, no? Sí, una pel·lícula amb música i cançons. Això, una conspiració mundial de criminals és desbaratada per uns xiquets valents i... amb telèfon mòbil que... Jo ja m'he perdut l'entrenament. Si ho hem de fer, fem-ho ja. Roc, estem parlant del projecte sobre el canvi climàtic, no sobre una pel·li d'acció. Puf, ja ho sé, però per això del clima hi ha temps. No, no hi ha de temps. La Terra s'escalfa globalment i els problemes per mantenir el planeta viu són la crisi més gran a què mai s'ha enfrontat la humanitat. Hem de fer alguna cosa ara, perquè demà pot ser massa tard. Ostres, Alba, només és un treball. Què podem fer nosaltres? Anar més enllà. Jo entenc que això d'anar més enllà, sense arbres, ni boscos, ni rius, on podré fer jo esports d'aventura? Jo tinc ací a la tauleta tot el que he trobat sobre la contaminació de la mar i el perill per a la supervivència de les espècies. I alguna coseta per a jugar no tindràs? El joc de la fada? Hem de planificar-lo bé. És un tema complicat per a nosaltres. D'acord, farem una pel·lícula documental. Un moment. I el misteri dels missatges, què? Està bé, però tard o d'hora ho hauríem d'aclarir, això dels missatges. Un documental potser podria ajudar a... Amb música? I cançons? Però... D'acord, fem-ho.